Jo sóc l'Anna, treballo per aquesta regió aquí, Climate Tracker, que ens dediquem a la comunicació del canvi climàtic i bueno, faig moltes formacions així. Sobretot gent jove, Climate Tracker treballa en un rang d'edat entre 14 i 30 anys. Llavors, doncs, el mateix que faríem aquí, però tot el món. Sobretot treballem en països del sud, llavors, doncs, el context, els idiomes i tot són molt diferents. Vale, i la... No sabia quanta gent seríem, a mi em sembla molt guai si estic explicant algú i em feu una pregunta, m'interrompeu i d'una paraula que no enteneu, saps com canvieu dient. Som. Vale, anirem fent com nivells, no? Començarem per l'internacional, anirem baixant i arribarem al local que ens explicarà ella. I comencem per la COP, no? Que això haurem de parlar molt aquesta setmana perquè tothom parla que hi ha la COP a Madrid. Doncs si em passes la diapositiva. Què és una COP? Què vol dir COP? No? Vol dir, en anglès, Conferència de les Parts, Conference of the Parties, i les parts són els països. De fet, és una negociació internacional de canvi climàtic en què tots els països del món s'asseuen a la taula i pensen doncs, com avançarà la lluita contra el canvi climàtic a nivell internacional. I qui hi va? No? Doncs, les parts, que són els països, però també hi ha altra gent que hi anem. Jo, per exemple, formo part de les ONGs, que són els observadors, però hi van universitats, hi van grups de joves, hi van sindicats, i també hi va la premsa, a reportar el que està passant, etc. Normalment això fa rotatiu, de fet, com sabeu, aquest any tocava que es fes a Xile, però perquè hi ha un any que es fa a Amèrica Llatina, un any que es fa a l'Àsia, un any que es fa a l'Àfrica, etc. I com que Xile va dir que no podia fer la cimera degut a les protestes que hi ha al país, aquest any és del 12 al 13 de desembre, a Madrid, cosa que no havia passat mai a la història, que una cimera com aquestes, que són 25.000 persones, estem parlant, es mogués amb un mes d'antelació en un continent diferent. Us podeu imaginar el caos logístic que hi ha ara mateix. I a part de la trobada en si, no, de la COP, sempre mobilitza moltes coses al seu voltant. Doncs hi ha una cimera alternativa, que sempre, aquest any es deia la Cumbre dels Pueblos, hi ha manifestacions, hi ha trobades de joves, en el cas d'Amèrica Llatina, doncs, intentaven ajuntar tota gent de la regió, ara estem intentant veure doncs, com ho fan a Madrid, però sí que hi haurà doncs, també mobilitzacions, hi haurà manifestació el dia 6 de desembre a Madrid, a part de les formats que hi ha per a Fridays a tota el món i a tota la península. I això és una mica el que ve aquest mes i com s'organitzen les negociacions internacionals de canvi climàtic. Queda clar? Sí? Havíeu sentit la paraula COP abans? No? Havíeu sentit que venia alguna cosa a Madrid de canvi climàtic? Sí, això sí. Ella està en plan, jo no em venia. Sí, escolto molt bé. Vale. Doncs, bueno, d'aquí de 3 setmanes tindrem moltes persones a Madrid negociant. Passem a la sala. I com hem arribat fins aquí, no? Això ve d'un marc de negociacions. Ve d'un marc de negociacions internacionals. A l'any 92 va haver aquesta famosa cimera de Rio, que és la famosa cimera de la Terra, on s'han donat compte que hi havia un problema que era el canvi climàtic. A part d'altres, també es va parlar de la biodiversitat, de la certificació, etc. I va néixer el que és la Convenció Marc de les Nacions Unides pel Canvi Climàtic, que bàsicament és el lloc de Nacions Unides a nivell internacional on es discuteixen temes de canvi climàtic. I què hem fet, no? Des de l'any 1992, que jo tenia 2 anys, fins avui, què ha passat? Doncs el més famós, i potser ho sap, que és el protocol de Kyoto, heu sentit alguna vegada aquesta paraula? Sí. Sí. Vale, doncs és la primera cosa així com famosa que va fer la convenció. Ens ho vull cantar, no? Sí. Aquesta sí. Vale, jo també vaig estudiar i és la típica cosa que s'estudia. Perquè va ser realment com el primer marc d'acció de dir, va, doncs hem de fer alguna cosa contra el canvi climàtic. I el que feia era obligar els països desenvolupats, doncs els rics, a que reduïssin les seves emissions. El que passa és que una cosa és quan s'aprova l'acord i l'altra és quan es comença a implementar. Es va aprovar l'any 97, però només es va implementar des de 2008 a 2012. Que per això potser no hem de parlar, perquè realment fa molt poquet. I això és com el primer que vam fer dintre del marc internacional de canvi climàtic. Si passem al següent diapositiva. Però després van dir, va, fins ara hem estat els països rics a reduir emissions. Doncs Europa, Estats Units, Austràlia, Canadà, no? Però hi havia altres economies que estaven creixent molt, com la Xina, la Índia, no? Estaven començant a emetre moltes emissions de gasos d'efecte hivernacle,
I van dir, vale, doncs hem de fer un marc internacional que també els inclogui a ells, que no estiguem fent només la feina des dels països més desenvolupats. Llavors, van intentar que això passés el 2009 a Copenhague, una cimera que es va fer, que no va sortir gens bé, i llavors és com parlar de Voldemort quan em parles de les negociacions. És bastant dramàtic. Però, i aquí ja sí, sabeu de què estic parlant, això es va tancar a la cimera de París, sí, que ara és d'això, sí, és que de què parles, clar, el 2015. L'any 2015 és quan es va arribar a aquest acord de com tots els països del món haurien de reduir emissions. I de fet aquesta foto que hi ha com de fons són tots els caps d'estat internacionals. Què estem fent ara? Saps per què hi ha la reunió a Madrid? No? Per què serveix això? Des del 2015 fins ara, Madrid, estem tancant el llibre de regles. Perquè l'acord de París és una cosa molt, molt ampli, que un cop ho vas implementar, realment no hi ha manera molt fàcil d'implementar-ho. Cal doncs, dir, vale, doncs ho farem d'aquesta manera, d'aquesta manera, d'aquesta manera. I ara, clar, això al final és més perillós que l'acord en si, perquè estàs portant només el detall. Llavors és gairebé tan important o més com s'implementa, que no només l'acord en general. I això és el que estem intentant tancar abans del 2020, perquè l'acord de París començarà a implementar-se el 2020 i, per lògica, aquest any, que és l'any abans, hauria de tancar-se tota la implementació de l'acord de París. Això és com hem arribat fins aquí. Alguna pregunta? Però entre mig han hagut... Sí, jo us he posat el més important. És una reunió anual. I us he posat així com les coses més claus perquè entengueu d'on ve el procés de negociacions. Sí. Vale. Quan això, així ràpid, la idea principal que hi ha darrere les negociacions de canvi climàtic, com d'un dels principis, és que en veritat els països del nord, aquells països desenvolupats, les grans potències com és Europa, com és Estats Units, com és Austràlia, no? Els països rics, en veritat, fa molts més anys que tenen els recursos per cremar petroli, per consumir carbó, i per tant tenen molta més responsabilitat històricament en haver creat el canvi climàtic. Perquè un país d'Àfrica subsahariana com Zimbabwe no cremava el petroli com nosaltres cremàvem fa 20 anys. Llavors, un dels principis bàsics que hi ha dintre de tota la negociació de canvi climàtic és dir, ei senyors, vosaltres heu creat més el problema que nosaltres, i per tant ens heu d'ajudar a que nosaltres puguem fer aquesta transició. Doncs ens ha d'ajudar a donar-nos energia renovable o passar-nos les patents d'aquesta tecnologia o donar-nos més finançament. I com podeu entendre, això no és tan fàcil. Aquí és on hi ha la batalla mundial de jo t'he demanat que em donis més diners i tu no me'ls estàs donant, o tu tens la tecnologia i jo no, tu tens més diners i jo no, etc. Per això ve aquesta paraula de gran, que és tots tenim la responsabilitat comuna en haver creat el canvi climàtic, però diferenciada, perquè hi ha alguns països que han creat més que els altres. I això es veu a través de totes les negociacions. Però això de passar totes les escales, perquè a l'escala d'una ciutat també hi ha gent que... Exactament, sí, també. Si parles de pobresa energètica o si parles de... Sí. Vale, llavors, anem a explicar breument sobre l'acord de París, ja que és el tractat com més important que tenim que entra en vigor ara. Diguéssim que el seu objectiu principal és reduir gasos amb efecte d'hivernacle, bàsicament. O sigui, que cada vegada hi hagi menys a l'atmosfera o que ens estiguem emetent menys a l'atmosfera. I això segurament ho heu sentit dir, posa un límit de temperatura per explicar això. Diu que hem de quedar-nos per sota dels 2 graus o intentar arribar a l'1,5. Ho heu sentit alguna vegada sobre els límits de temperatura? Que això seria com dir, hem de deixar, saps, com si ara la corba d'emissions està pujant cada vegada més i cada vegada emetem menys, en algun punt haurem d'emetre menys per poder-nos quedar dins d'aquest límit. També per l'adaptació al canvi climàtic, sabem el que és l'adaptació, voleu que ho expliqui breument? Que si està aquí, que no es pot fer una cosa ja del que passa. Exacte, sí, és com una escala, no? Com que anem tard reduint emissions, els impactes ja els tenim aquí. Pues
el nivell del mar està pujant, ja, per exemple. Llavors, clar, cal adaptar-se amb alguna necessitat d'infraestructures o el que sigui, perquè del tot és impossible frenar-lo. I també parla de finançament, no? amb el que deia jo abans, els països més èpics han de donar diners als països més pobres per tal que puguin fer aquesta transició a un model més sostenible de desenvolupament. I això és, com us podeu imaginar, tot el que inclogui diners, això és el caos. Crec que és el més difícil de tot. Tots els estats estan en números vermells, no? A part d'això, no? I tots els estats entre... O sigui, pues Xina té el deute d'Alemanya, no? A part de tot el caos aquest, no hi ha molts països que vulguin dir, vale, doncs jo donaré tants diners. És un context complicat i això tampoc és un tema, o sigui, el canvi climàtic és un tema molt rellevant pel planeta, però no per molta política internacional. I llavors, bueno, el canvi climàtic no és el més important. Llavors, aquí és on està el tema. Però bueno, sí, em passes amb... Us explicaré això. Sembla molt complicat, però és un gràfic molt xul. Diguéssim que ara estem... 2015? Vale, sí. O sigui, el que veiem és on hem d'anar, no? Això és, què passaria si no féssim cap mena de política contra el canvi climàtic? Doncs que les emissions, això són grams de CO2, les emissions seguirien pujant durant els anys. Més o menys, amb les polítiques que tenim actualment, estem anant cap aquí, perquè bueno, molts estats tenen plans de reducció d'emissions, estan invertint en renovables, tot i vulguis. Llavors, dintre del protocol de París aquest que explicàvem, han de presentar una sèrie d'altres plans, que serien aquestes dues línies, depèn d'algunes característiques que ara no s'han entrat abans. Més o menys estaríem aquí. Ara, si volem arribar als 2 graus o mig d'escalfament que dèiem, si ens volem mantenir per la sota la temperatura que diuen els científics que és segura, això és cap on hauríem d'anar amb 2 graus, i això és cap on hauríem d'anar a morir mig. Per tant, tenim un forat aquí, i si mires amb un mig així, de realment falta molta feina. O sigui, no hi ha manera, val, sí, hem baixat una mica, però no hi ha manera que estiguem arribant en els nivells que hauríem d'estar arribant. Llavors, bé, doncs sí, l'acord de París i tot el que han dit els països que faran sota l'acord de París és interessant, no? Ens porta una mica més avall, però tenim un forat gegant que no aconseguim tapar. Sí, s'entén el que explicaré més? Doncs passa'm a la segona i amb això acabaré, d'acord. A més, és la foto final de l'acord de París, també, de l'Ordre de Quimó Cotell i el Ivan Quim. Aquí em faltaria més context, però així us explico una mica com funciona l'acord de París. El que fa és dir, vale, ara tots els països del món tenen una estructura per lluitar contra el canvi climàtic. Hi ha aquest acord que té aquestes dates límits on ens has d'entregar documents, i aquests documents que heu de fer no sé què, no? Hi ha una estructura. Però hem vist en aquest gràfic que ens porta cap a un món que s'escalfa més de 2 graus i sobrats, si anem cap als 4 o així d'escalfament, quan no és el que la ciència està demanant. Quina cara de... Per tant, per augmentar... perdó, a més a més, l'acord de París té uns mecanismes en què sí que s'hauria d'augmentar l'ambició dels països amb el temps, és a dir, hauries de presentar un document més ambiciós amb els anys, no? Dir, vale, doncs jo he dit que faria fins aquí, doncs ara faré una mica més, no? Sí que existeix aquest mecanisme, però és això totalment a la voluntat dels països. I com dèiem, doncs, tenim molts altres problemes al món i els països no, fins ara no estan, o molts no estan considerant el canvi climàtic com un problema rellevant. Mira, Trump aquesta setmana ha dit que sortirà de l'acord de París. Llavors, el mecanisme de París està molt ben pensat, va aconseguir posar d'acord a tots els països del món, cosa que, digueu-me amb quin altre tema ho han fet, no? És molt, molt important, però, com hem vist en el gràfic d'abans, ens segueix portant en un món que no és exactament cap on hem d'anar. Llavors, és perquè us decepcionem una mica amb el tema. Amb això, l'internacional el tancaré. Per tant, si teniu alguna pregunta de com funciona la cimera, per què és a Madrid, l'acord de París, amb el que ve després, no ho sé, digueu-me. Bueno, amb Trump volent sortir, el que està posant en risc és que molts altres països també surtin i ja no es faci res, no? Perquè si un se'n va, com els altres que es quedaven per cada bé, bueno, si Estats Units, que és una de les grandes, se'n va, va fer un mecanisme.
Sí, just ahir llegia un article que deia això mateix, que fins ara s'ha considerat l'acord de París com un èxit de la diplomàcia internacional, no tothom, vull dir, va ser el tractat internacional que més ràpid es va signar de la història, saps com? Tothom estava enamoradíssim de l'acord de París, i ara amb això, el que va passar amb el protocol de Kyoto, que no us he explicat, és que en veritat va passar això, que alguns països van començar a sortir, doncs van guanyar els republicans, els Estats Units també se'n van sortir, el Canadà va guanyar un govern conservador i van dir, bueno, doncs no ho farem, el Japó van tenir l'accident de Fukushima, i van dir, ui, hem de canviar el sistema energètic, ara no tenim temps de pensar en canvi climàtic. I a poc a poc la gent va anar sortint de coses del protocol de Kyoto i no es va acabar fent tot el que s'havia d'haver fet. No, o sigui, aquesta setmana és una setmana pessimista amb el de Trump. I, però podria ser que s'estigués deslegitimitzant l'acord gràcies a això, no? De, doncs ara Bolsonaro, que també és molt negacionista de canvi climàtic, el president de Brasil, podria dir, doncs jo també em surto, no? Sí, si el meu amic Trump ho fa, doncs... I és perillós, per una eina que ja no és suficient, però tenim una eina i això... És que ja és un inici, vull dir, si ja s'ha aconseguit aquest consens entre països, doncs anar a punxar una mica més en aquella direcció ja és un guant, però si ens el treuen... I no hi ha cap, o sigui, cap mecanisme de... O sigui, el Trump pot decidir quan vulgui sortir... Clar, aquest és el problema, que Nacions Unides, al final, és una assemblea de tots els països del món i arribarà tan lluny com tots els països puguin posar-se d'acord. Per tant, si tots els països haguessin decidit sí, hi haurà un procés sancionador super heavy que cada vegada que algú vulgui sortir serà impossible. Però això no ho han decidit així. I és als Estats Units, és que el problema és que als Estats Units, si no a Zimbabwe, pobrets, sí. Doncs sí que se'n tindria sancionat. Sí, sí. No, jo crec, o sigui... que als Estats Units almenys ho diu, però jo crec que hi ha molts altres països que estan pensant en no complir-ho i prefereixen no dir-ho. Si no compleixen, les conseqüències, no ens ho dic. Clar, perquè pensa que al final és com... Exacte, la gent... Hi ha molts països d'Europa que estan pensant sí que quedem bé, però llavors farem el que vulguem. Europa, potser justament Europa, no dic jo, és com els que més... Europa és com els prims, però... Tu mira la resta del món i... Sí. Clar, imagina't si és un país com Zimbabwe, tu tens acords internacionals amb altres països, no? tu has de quedar bé amb una sèrie de gent de l'economia internacional. De fet, Macron li va dir a Bolsonaro, sí, perdó, president de França, president de Brasil, si tu et fos a l'acord de París, oblida't de tractats de comerç amb mi. Clar. Ah, aquí tens una sèrie de pressió, però contra els Estats Units, que és la principal potència econòmica mundial, és molt difícil la capacitat de negociació que tens si ets Zimbabwe. Bueno, pots molt bé fer el que vulguis. Però és que no hauria d'existir l'opció aquesta de dir, bueno, jo marxo. Clar, o sigui, t'hauries de quedar i punto. Clar, però això ho decideixen els propis països. Clar, és que no sé. Per tant... I no sé per què li fan cas a Trump, que està com una cabra. Però a vegades sí que rebenta tot el sistema. Però perquè és el que ha votat la gent allà, o sigui, no... Llavors, una cosa és que ho diguin, una altra cosa és que li deixin fer. Hi ha molta gent al darrere. Clar, però això ho tria només ell o hi ha algú més que tria el marxar? El Donald Trump fa pinta de fer una mica el que li surt. Home, no creguis, ja han bloquejat tots els pressupostos. Però és bastant fàcil. Quan es va dissenyar l'acord de París, era amb l'era d'Obama, i ell, com a demòcrata, tenia el poder, però tenia un senat republicà de l'oposició. Llavors es va dissenyar l'acord de París de tal manera que Obama pogués fer com, no sé com diuen, als Estats Units, però un decret d'aquests que firma el president i punto. I que només hagués de parlar, doncs potser pel Congrés i no pel Senat, saps com? Ho van fer molt fàcil perquè si els Estats Units no tenia la situació molt bé en aquell moment, ho pogués passar igualment. Ja és totalment al revés. Clar, ja, jo crec que és com massa fàcil. Els demòcrates i no el president. I llavors jo crec que no, que un cop ell, saps com? Un cop ell diu que sortirà, d'aquí un any podrà sortir, no sé si heu vist, és molt divertit. Si d'aquí un any just podrà sortir, el dia 4 de novembre del 2020. Però és que el dia abans, dia 3 de novembre del 2020, hi ha eleccions als Estats Units. Llavors, si guanya un candidat republicà, o sigui, si guanya Trump, l'hem liat, si guanya un candidat demòcrata, el primer que hauria de fer és dir, heu guanyat les eleccions, em quedo a l'acord de París. I llavors l'endemà no sortiria. Perquè tornar a entrar em sembla que és com un mes o així, per tant, no passarà. I a més, per fer-ho encara més divertit, és això, primer a les eleccions, després han de dir si es queden o no, i al cap de 4 dies comença la següent cimera de canvi climàtic. Perquè tota la comunitat internacional es torna i boja pensant si una cosa o si l'altra.
tema dels Estats Units és... Vam veure què fa Europa, que passés el següent. Ah, no, clar. Vale, què estem fent ara? Mira, és que bé. Què estem fent el 2019, perquè hi ha una cimera a Madrid aquí de setmanes, i és això que us deia, no? Estem fent el llibre de regles de com realment s'implementa París i queden alguns capítols oberts. Entre ells, els mecanismes de mercat, perquè hi ha mercats internacionals que compren i venen emissions entre països, i això és una de les coses que estan definint. Molt important, perquè si tens un mercat superfluix, aquí començarem a enviar-nos emissions uns als altres, a comprar-les i vendre-les, però ningú estarà reduint res. Llavors, és molt important la tasca d'apretar països aquest any i que els mecanismes siguin molt estrictes, que no passarà. Però bé, també aquest 2019 va haver aquesta cimera a Nova York, que va sortir una mica així a les notícies, no? Perquè el secretari general de Nacions Unides va dir, com en el gràfic us ensenyava, no? Ui, l'ambició no està anant molt bé, no arribem als límits que necessitem arribar. No sé si t'estic tapant molt, ara m'he donat compte. Sí, però com que parla, t'escolto. Bueno, doncs... això, doncs, venien de fer una cimera en què tots els països diguessin, doncs jo faré més, i jo també faré més, i tots serem molt guais i farem més. I no ho va aconseguir gaire. I també, doncs, el 2019. Que ja s'està acabant, però tenim totes les mobilitzacions globals que hem tingut, en vindran més, i una altra vaga mundial pel clima el dia 29, llavors, bueno, encara queda feina. Però bé, anem al que fa Europa. Vinga. Com suposo que sabeu, hi ha molta de política ambiental a nivell europeu que dissenya més o menys marca les línies d'Europa i llavors baixen els països, els diferents estats. Ai. Em penso la por. I llavors volíem com explicar una mica quins objectius té Europa, no? Està bé perquè ho sapigueu. Pel 2020, l'any que ve, ha de reduir un 20% les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle, que de fet ja gairebé va complir, diuen que ho sobrepassarà. No ens queixarem. I l'objectiu que ara mateix hi ha per 2030, que és el que s'està parlant més, o sigui, ara els anys de referència que es parlen com parlats de canvi climàtic es parla molt de 2030, ha proposat un 40%. I aquí se la critica molt a Europa, diu que no, que en veritat tens la capacitat econòmica, tens el coneixement, has de fer més del 40%, i s'està demanant que es pugi al 55%. Com que just van haver eleccions europees i hem canviat ara de Parlament i de tot, la nova persona encarregada de clima sembla que està ahir que s'està negociant. Llavors potser un dia veieu les notícies i dieu, mira, que pujaran el seu objectiu de reducció d'emissions. I la idea és que Europa tendeixi això, tots els països desenvolupats així rics ho haurien de fer, a tenir zero emissions al 2050. O sigui, passar una economia neutra en carboni totalment, cosa que aquí estem lluny. És possible? Vull dir, quins són els mecanismes que utilitzen per reduir? És a dir, d'on redueixen? De tot arreu. Clar, que al final estem tan picats dins de l'economia del petroli que tot, o sigui, des de la roba fins a l'energia, llavors és... Pues posar més renovables, fer eficiència als edificis, canviar el tipus de transport, posar més transport públic, cotxe elèctric i tot això... Tot, qualsevol cosa que et puguis imaginar entra dintre el que es pot fer per reduir. El que passa que Europa controla una sèrie de temes només, i de fet Europa normalment posa objectius que tenen a veure. Quanta energia renovable tens per percentatge d'energia del país, no? Quin percentatge del total és renovable, quina eficiència energètica tens, no? Perquè tu pots estar consumint molt més perquè doncs, les teves finestres tanquen molt malament, no? Com tot això. I també parla de... de reducció d'emissions, però d'uns sectors molt concrets. Que són normalment grans fàbriques, com les cimenteres i coses així. I aquesta és molt fàcil calcular, vale, doncs és més tal, doncs hauries d'implementar aquestes millores del teu sistema o posar aquest tipus de filtres o posar tot això. Sí, no sé si té resposta a la pregunta, sí, eh? Sí, llavors, bueno, és per saber com anem a nivell europeu. No pensava explicar molt més, però teniu preguntes sobre
què fa Europa amb clima i què vol dir això? Hi ha només un tema. Quan es diu, per exemple, el 40 o el 55, és a tota Europa, no? O és cada país? És a tota Europa, però llavors és clar, es regionalitza i es fa en base al teu PIB. O sigui, una mica depèn de l'economia del país. Alemanya, com que té una economia més potent, ha de reduir més que el que ho ha de fer Polònia. I aquí sempre hi ha la negociació, no? Perquè es posen aquests números grans, doncs això, sortirà la nova de clima de la Unió Europea i dirà, farem el 55 al final, és tot bé. Però llavors s'haurà de dir, val, què fa Espanya, què fa Itàlia, què fa no sé què. I amb la diversió afegida, que sigui a Brexit, les emissions que havia de treure Anglaterra se'ls haurà de quedar algú altre. Llavors aquí també s'hauran de rellar de dir, vale, doncs si havia de reduir tantes gigatones, doncs ara ho haurem de fer tots una mica més. Perquè Anglaterra no es vol cada, ni que sigui per això, no? Jo ho vaig pensar, en plan, no? Doncs ho podríem fer, però... Podria entrar en plan, nosaltres ajudarem, perquè això és un problema de tots. No crec, o sigui, crec que no està en aquest sistema. A mi em semblaria lògic, perquè al final ja estan dintre d'aquest sistema. Clar, però ells també s'hi surt a compte. Però sembla que... Que tenen les ajudes europees. Sí, sí. I al final el pressupost climàtic de la Unió Europea cada any augmenta. O sigui, cada vegada que hi ha pressupostos augmenta o més. Sí. Que no creus que aquestes propostes es veuran una mica afectades perquè hi ha una recessió econòmica que està arribant i els països, doncs, crec que si han de retallar per algun lloc, doncs, el canvi climàtic serà dels que... per on retallaran. I Alemanya és dels països que més li afectarà aquesta crisi. I, doncs, no sé què hi ha això. Mira, el tema de la crisi és interessant. Si mires les emissions d'Espanya, l'única vegada que dius, buah, aquí realment han fet una reducció molt xula, és durant la crisi econòmica. Però perquè la gent no consumia, la gent no agafava el cotxe, és un tipus de reducció d'emissions molt desigual, no vaig parlar de desigualtats. Bé, bueno, com que ningú pot comprar res perquè estem tots a la merda, no? Parlant malament, sí, sí. Doncs així reduïm emissions. Clar, mira, potser li aniria molt bé el canvi climàtic i és una crisi econòmica, si ho mirem així. Però no és la manera, no hi ha d'haver una transició justa cap a un món més renovable, més sostenible, com li vulguis dir. Però sí, no estem tenint... Sí, estem parlant molt de... els percentatges, les reduccions i no sé què, però no estem parlant ara de què passarà amb el context econòmic internacional, no sé si hi ha una crisi cap on anirà i com pot afectar. Però potser la crisi es veu afectada ja pel canvi climàtic. Aleshores, a veure, ara mateix hi ha crisi a causa del canvi climàtic. Hi ha moltes principis de crisi monetària, que ja començarà a tenir uns efectes bastant cada més importants, llavors potser dius, ostres, potser retallen ja, però potser en aquell punt es donen compte que, ostres, molta part de la crisi és provocada per això i que potser sí que s'hauria de... Vull dir, jo crec que és... No pot veure el futur, que és... Hem d'esperar. Sí, sí, no, ahir tenia aquesta conversa amb la germana i dèiem això, bueno, potser quan més actuarem contra el canvi climàtic és quan ho veiem més a sobre, no? Quan realment estiguem al futur. Ja ho veurem. És que no saps cap on anirà. I si Trump s'ha deixat poder, és una cosa. Vale, passem a... Sí. Passem a què es fa a Catalunya i així després ja us deixo que us expliquin què fan a Granollers. Hi ha una llei catalana del canvi climàtic, ho sabíeu? Han fet molt bona propaganda de la llei, doncs. I de fet, si mireu lleis que hi hagin així a nivell global, és una de les més ambicioses que hi ha. El que passa és que tinguis una llei i que la implementis són coses molt diferents. I aquí és on anirem. Però bueno, la llei del canvi climàtic diu que hem d'estar reduint un 40% al 2030, un 60% al 2040 i un 100% al 2050. O sigui, va en línia amb la Unió Europea, una mica més depèn de com tu miris. I el que fa és molt interessant, això és una cosa que no es fa gaire arreu del món, com s'ha dit pressupostos de carboni. Diu, va, si hem de reduir emissions, només podrem emetre tota aquesta quantitat, anem a repartir-la per tots els nostres sectors econòmics, doncs en transport tu podràs emetre tant, en energia tu podràs emetre tant. I si et passes, sí, no, la idea és que no et pots passar, però si et passes, la idea és que pots posar unes multes o unes sancions o el que sigui. Això s'ha desenvolupat. Hi ha un grup de treball ara de la Generalitat que està pensant-ho, però la idea és
que així tens molt controlat doncs, cada sector que està fent, que fas que es faci a través de tota la societat, no? És una idea que es fa a Anglaterra però que no existeix gairebé a cap altre lloc. L'absurd de la llei de canvi climàtic a més, de Catalunya, és que proposava quan s'havien de tancar les centrals nuclears, posava dates concretes, en plan, doncs, tal any, abans de no sé què, i a més posava prohibicions d'extraccions petroleres a la costa. Va haver-hi una època que es va parlar, no, de que potser es farien extraccions petroleres, em sembla que era cap a la costa de Girona, i el fracking a Catalunya. El fracking és un drama. És quan tu estàs extraient gas i petroli i tal, hi ha un tipus que està com molt dintre de les roques. Perquè al final... I llavors injecten aigua amb químics i tal, és com provoquen com unes petites explosions o com vulguis dir, dintre de la roca, per treure tot això. Això contamina l'aigua, crea problemes del subsol, de moviments i tal. I a més el problema és que allibera molt de gas, perquè tu estàs trencant algú perquè et tregui gas i tu ho busques capturar. I està descobrint que com més gas així suelto emets a l'atmosfera, és molt, molt contaminant. Gairebé tant com el carbó, que és dels gasos que són més contaminants. Llavors, és complicat d'explicar, però la idea és que la llei de canvi climàtic de Catalunya s'atreveix a parlar de temes que potser algunes altres no ho feien, no? Com tancar les centrals nuclears, prohibir les extraccions de petroli, cosa que era bastant potent. Tinc una altra... Les centrals nuclears, vull dir, no fan emissions de carboni ni res. Són els residus tòxics, el problema. O sigui, és una mesa més, perquè realment en el canvi climàtic no... Realment en el canvi climàtic no... A veure, segur que si miréssim el cicle sencer de la central, per construir-la, per extreure-la, per transportar-la... És com els panells solars, vull dir... Sí. És molt contaminant produir-los, però... Sí, exacte, però... Suposo que es va aprofitar ja que s'estava regulant sobre energia i que es parlava de quin percentatge de renovables s'havia de tenir, saps com ja que estaven fent això, i que és una demanda ecologista de fa molts anys, de les nuclears, van aprofitar per posar-hi dates. Però ara parlem d'això que no ens ho van tan bé. Sí, ara sí que passem a la següent. Bueno, digue'm. Deixa'm contestar-te una cosa. Clar, no es pot comparar tampoc la solar amb la nuclear, perquè jo què sé, d'acord que contamina, però és a una escala molt diferent. I el combustible en definitiva de la solar és el sol. I no hi ha transport. Que si filàvem prim, doncs llavors... La vida de tot és contaminant, perquè la societat que tenim és de petroli. Bé, llavors el que parla també és de renovar el parc de vehicles, o sigui, que els cotxes siguin més nous i per tant contaminin menys, cosa que és una mica... Bé, en realitat hi hauria d'haver menys cotxes, llavors tindríem aquests menys problemes. I crea com diversos òrgans, que això en principi doncs, hauríem de veure'ls com que forma part de la nostra societat. Hi ha un Consell Català del Clima, que en principi es faran doncs, com consultes ciutadanes així a gran escala, en què tothom podrà anar-hi una mica a la seva. Cosa que no s'ha fet encara com el reglament que explica com es farà. I de fet és un dels dubtes així de moltes organitzacions de val, molt bé, on està el Consell Català del Clima? Què farà exactament, no? I després hi ha un grup d'experts, que és el que us explicava abans, que són en principi gent que en sabia bastant sobre aquest tema, que estan en universitats o coses així, que el que farà és preparar aquests pressupostos de carboni que explicava abans i revisar-los, mirar que s'estiguin complint i no sé què. I el govern ha de respondre una mica a les preguntes que faci aquest grup d'experts. I a part d'això, doncs, posa diversos impostos. Hi ha un que va sortir, que va anunciar que el posaran ja l'any que ve, llavors potser ho heu vist a algun lloc. Però bueno, hi ha la idea de posar un impost, sobretot el que generi gasos d'efecte hivernacle, qualsevol activitat econòmica. En principi, hi ha d'haver-hi un que vagi en els grans vaixells, per el tema dels creuers del Port de Barcelona i coses així. I en principi tots els diners que recapten a través d'impostos i de tot el que es faci que pugui generar diners van a un fons climàtic. Això ja és el mateix sistema que es fa servir a Nacions Unides, que després ha de servir per finançar temes de lluita contra el canvi climàtic a dintre del mateix Generalitat, sistema català. I així era com la idea general de com funcionaria la llei. Què va passar?
que si anem a la següent, d'això, la llei en veritat anava al Tribunal Constitucional, perquè estava, o sigui, com la versió oficial és que en veritat està agafant competències que no són de Catalunya. I llavors, tot el que s'ha explicat, hi ha coses que de fet les va tombar el Constitucional i que per tant ara estan en aquest, o sigui, en aquell article ha deixat de ser vigent, diguéssim. No es pot prohibir el fracking, o sigui, això que parlàvem d'extreure el gas de l'Europa, això podria ser que existís a Catalunya perquè no està prohibit, i tampoc es poden posar dates de tancar les nuclears. També és algo que es hauria de fer des del govern central, i per tant tot el que diu la llei no s'aplica. Sí que manté els impostos que us deia i per tant hi ha una certa doncs, fiscalitat ambiental, però tampoc deixa que es posin objectius de reducció d'emissions. Llavors se suposa que vindran des de l'estat espanyol i ens diran doncs, l'objectiu que sigui. I llavors va ser un moment una mica de uau, tenim una llei de canvi climàtic molt xula i moltes les organitzacions es van queixar de bueno, però ara ens hem de treballar per això en sèrio, o sigui, és el canvi climàtic, no? Per favor. Però de moment, o sigui, això està així i no crec que canviï i per tant la llei segueix tenint els pressupostos de carboni, segueix tenint els impostos i tal, i s'hauria d'estar aplicant més del que s'està aplicant, però hi ha alguns dels punts molt xulos, com el de les nuclears o del fracking, que han caigut i que no s'ho posa la llei, diguéssim. Però quan es va aprovar aquesta llei? S'ha aprovat? Sí, s'ha aprovat fa un parell d'anys, va anar al Constitucional, va passar tot això, clar, són processos que triguen molt de temps, i això va passar... L'última resolució constitucional, perquè aquestes coses van i tornen i no sé què, va ser aquest maig o juny, alguna cosa així. És bastant recent, tot plegat. Com controlen el tema dels pressupostos de carboni? No ho sabria. O sigui, hi ha un, és això, hi ha un grup d'experts que ho estarà dissenyant i suposo que el que faran per alguna gent amb qui he parlat és mirar com ho fa també Anglaterra i tal. Però jo crec que al final és un tema de... parlar amb cada departament, que ensenyi una sèrie de polítiques i digui, vale, doncs, departament de salut, tu què faràs pel canvi climàtic? Doncs els meus hospitals tindran tots plaques solars. I que tu al cap de l'any puguis fer informe de dir, vale, hem fet totes aquestes actuacions, amb això suposa una reducció de tant, no? És una manera d'estructurar-ho a través de totes les àrees del govern. Però tot i així se t'escauen moltes coses, perquè jo sé, des de la gent que està a casa seva fins a l'empresa que no està complint, no està... Bueno, està clar. Sí. És com molt abstracte, no pots calcular. Clar, per això com més es puguin fer polítiques concretes, no? En plan, ara hi ha la llei concreta, però si posem doncs, una de les taxes que s'ha de posar, o si hi ha una política de... Jo què sé, hi ha molts països que s'ha posat doncs, grans polítiques de renovació d'habitatges en què t'ho posen molt fàcil perquè siguin més eficients, o tenim una política de renovables que encara li falta... No? O sigui, no passa molt sovint que tothom s'estigui posant renovables, com Alemanya que va dir, totes les teulades tenen renovables. Com més la situació institucional catalana, espanyola, és igual, porti a que hi hagi aquest tipus de polítiques, al final també aquestes coses tenen a veure també amb el consumidor, amb les famílies... Però, bueno, clar, el pressupost al final és d'allò que pot legislar la institució, no? Però, bueno, com a idea està bé, a veure com... Els han de presentar l'any que ve, eh? O sigui, encara tenen un any una mica per anar pensant com ho fan. A veure què diuen. Tot i així, continua sent una llei bastant xula. Sí, no, i de fet, experts, o sigui, a nivell internacional, diuen, no, és que la llei de canvi climàtic de Catalunya està molt bé, i jo, ja, però és que l'implementin també. Sí, està bastant bé. I l'estat espanyol no té llei de canvi climàtic? No. L'estat espanyol m'estan plantejant una, va començar l'any passat, va passar aquell procés que s'obren que es facin al·legacions i tot això, però com que hi ha hagut tots aquests canvis de... bueno, canvis, moments de no acord de govern i eleccions que ja no sé quantes n'hem fet, està parada. Digue'm. Bueno, no, però Pedro Sánchez va dir que ho faria. Sí, és de les coses que així... I a més m'he estat mirant els debats aquest dia i aquests dies hi segueix allà amb la idea. Si no té el Congrés que el recolzi, no pot fer res. Ja, és que no tenen problemes. Sí que és una emergència climàtica a nivell d'estat i del Congrés tothom va votar a favor, menys Vox, no, Vox està al parc, sí, sí que està. Sembla que Vox es va abstenir, jo. Vull dir que hi ha una mica de... És un tema que genera bastant de consens per a tot el canvi climàtic. El que és important ara és...
fer que es faci aquesta catalana, que funcioni, llavors que la resta de l'estat doncs, ocupi... Doncs, de fet, la de les Illes Balears és igual o millor, és xulíssima. No sé, ja no m'he explicat la de les Balears, però també està molt ben feta. Però és com la Illa, potser és més fàcil. Clar, però deuen tenir altres problemes amb l'Illa. Què fan amb l'aigua, no? O coses així. Però sí, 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 hi ha coses molt xules i jo crec que al final l'estat espanyol també tindrà una de canvi climàtic. Si aquesta legislatura aconsegueixen tenir un govern, jo crec que... Sí, també sóc una mica optimista per a saber. La feina dura era dissenyar-la, ara copiar-la i... Sí, ja, no? Si funciona, però si comença a copiar... Sí. Ja, però les magnituds, o sigui, no és el mateix Catalunya. Que té unes emissions que Espanya, que té moltes més. Però pots basar, ja tens una base. No, però dic que és molt més... Molt més també difícil de controlar, perquè si hi ha competències que estan com transmeses a les comunitats autònomes, les has d'obligar i no sé què. Sí, sí, s'ha de fer aquesta legislatura, jo estic d'acord. Vale, i crec que no... És que no sé si m'estic passant molt de temps. Ah, vale, sí, això és real. Una pinzellada, no? Perquè dèiem, vale, estem parlant com molt de l'institucional, però a nivell mundial hi ha moltes coses que es fan contra el canvi climàtic, a nivell més de mobilització. Manifestacions hem vist moltes d'aquest any, no us estic explicant res nou. Des del Fridays fins a... Ara ja no es diu així, encara no té nom, però totes les entitats que fan canvi climàtic a Catalunya s'estan com estructurant per poder-se coordinar i fer des de més formació fins a més manifestacions i el que sigui. Ja. Aquest 2019 s'ha fet com molt bullir l'olla amb temes de canvi climàtic, si passes a la següent. Té moltes coses, no sé si veus mai això, és molt guai. Sí. això és en Degrent, us ho he apuntat aquí, i això són diversos grups que fan el mateix desobediència civil contra el canvi climàtic, estan ocupant una mina, de fet si passes a la següent foto us veu des de dalt, això és una mina de carbó a Alemanya, això són les personetes, és enorme. I el que fan és ocupar, hi ha un moment a l'any, normalment al maig, en què activistes de tot el món venen i ocupen la mina, en plan, ara no podeu treure carbó durant un temps, i estem denunciant, no, el problema que tenim amb els combustibles fòssils. I això és a gran escala, però accions de desobediència civil, fins i tot més simbòliques, no, com quan es va tallar un pont sobre el passeig de la Castellana, crec que era a Madrid ara fa poc, o, no, hi ha coses, Extinction Rebellion fa moltes coses. També com de vegades més petites, però també igual de simbòliques. Però aquesta foto és molt guai. I hem presentat algunes altres coses. Això no sé si ho heu vist mai, el concepte de desinversió és que entitats que tenen diners posats en les empreses de combustibles fòssils les treguin. Des de fons de pensions, això és el T o l'altre? Bueno, jo uso un dels museus de Londres que està finançat, això és Shell, això és el logo de Shell, que és una gran petrolera, però perquè el museu existeix, com que no està tan suportat en diners públics com es fa aquí, tenen inversions privats i són també empreses de combustibles fòssils. I llavors hi ha gent, com els d'Art Not Oil, que fan performances superxules al mig dels museus com això, denunciant que no pot ser, no? Que una cosa que és com pel bé públic estigui finançat amb combustibles fòssils. I és bastant plegat. I això tenia. I llavors, la foto la tenia. També hi ha una part molt de comunicació, que per mi la comunicació també forma part de l'activisme contra el canvi climàtic, i per això també estic parlant aquí avui. I és el que fem a la meva feina, però ho fa molta altra gent, no? I també volia passar en plan coses, altres coses que es fan, que no és només fer una marxa o només ocupar alguna cosa. I crec que amb això... Us he posat una idea de links que us podrien ser útils, us recomano molt. Aquesta compta de memes climàtics d'Instagram és molt bona, però a part d'això, doncs, on llegir notícies de canvi climàtic, què diu Europa està aquí, no? Coses de la cimera i tal, i a més de presentació, us la podeu quedar, us la puc enviar o el que sigui, i així doncs, teniu totes les dades i tot fet. Vale, espero que no m'he repassat molt del temps. I merci ara, si voleu després fer més preguntes o parlem o el que sigui.